Bíblia conformen un pomell de versos lliures, dividit el llibre en 5 parts, ple d'imatges marcades per la quotidianitat de l'autor que fa que s'acosti al dietari, un dietari poètic en el qual el paisatge d'hortes i de marines enquadra els records i el sentiment d'un home que ha viscut, que ha estimat, que ha guanyat i que ha perdut, però a qui sempre li queda la mar com a companya i testimoni fidel. Podria haver un grup de persones que a mi us podia interessar el tema i per això li vaig dir a Manel de presentar-lo així en dia. Me vingué al cap, com no, tota la nostra tradició mitològica, la nostra mitologia, i volia que els poemes fossin això, un record d'aquesta mitologia, però que el poeta, diguem així, ho havia assumit en la seva vida. I si vos conto un poc de la Gènesis, he de començar de la vida quotidiana del poeta, però que havia assumit en la seva condició mediterrània, que sense adonar-se'n parlava quasi la mitologia grega. Que el que ha trobat estava ja creat i que luego les seues llàgrimes no són, per supost, les del Déu Ram i les terrestres. Diu així: no han estat les meues llàgrimes besades al seu pas, ni l'argila a les mans, les que han format els seus trets delicats amb aroma de sirena. Tampoc no són els meus dits els que han dibuixat la petita línia fosca dels seus ulls, on les linetes naveguen d'orient a ponent, de la vida a la mort. En mi no hi ha cap poder, soc criatura humana, però són les meves llàgrimes besades al seu pas i la meua paraula mixtura en sang i fang, testimoni del present. Diu així, se titula Vull que quan les forces, vull que quan les forces m'abandonen em deixeu diu així, són dos només, són dos només, són només 2 instants al llarg del dia, en estranya conjunció, quan la meua carn ve a participar de condició divina. Només 2 moments, talment fugissers, que mitiguen la pena empresonada. Quan despunta el primer blau i abandona la terra i tu regresses. I després, novament, quan l'intenso palí s'esdevé oriflama i retorna a l'estança i aleshores tu marxes. 2 instants, 2 moments, al vespre